Molt bon dia. Els anem a presentar els resultats de la recerca que han fet sobre la taxa de resistència penitenciària, que no únicament parla de la taxa, sinó que parla de tot un seguit de coses que els hi comentarem. El que aquí hem fet és intentar en 55 minuts concentrar aquelles parts que ens han semblat més interessants, més importants de recalcar-los. Però si tenen interès en veure l'estudi, està publicat sencer, està publicat amb un resum executiu, català, castellà i anglès, i també hi ha un resum de més curtet i un butlletí estadístic que recull només tot el tipus de dades que es poden arribar a recollir. Per tant, a la web trobaran tota aquesta informació i està a la seva disposició per qualsevol aprofundiment que vulguin fer, com també hi haurà l'adreça on poden enviar qualsevol pregunta que ens vulguin fer sobre el cas. El que nosaltres els exposarem aquí és bàsicament 5 blocs de dades. En el primer bloc els parlarem de la recerca, per què han fet aquesta recerca, com l'han fet. En segon terme els parlarem de la reincidència, que justament és la que ha generat aquest encàrrec. En tercer lloc els parlarem de les característiques, algunes de les característiques que tenen els subjectes encarcerats, i hem escollit aquests 5 grups perquè ens han semblat els més interessants, després els comentarem per què. En quart lloc parlarem d'uns perfils que el director general ja els ha començat a avançar, que ens han sortit en funció de les necessitats criminògenes que presenten aquests subjectes i en funció de la reincidència que tenen. Aquests perfils criminològics que ens han sortit doncs ens fan plantejar estratègies diferents a l'hora de fer intervencions des dels equips de tractament. I finalment els presentarem les propostes de millora, que pensem que tot estudi d'aquestes característiques, que és una recerca aplicada, no és una recerca genèrica, és una recerca aplicada, ha de tenir en el funcionament diari d'innovació del funcionament, en aquest cas, de la Direcció General de Serveis Penitenciaris. Molt bé, doncs veient aquí una mica l'índex, el que començarem primer de tot és parlant de la recerca, i el que volíem explicar-los primer és per què es fa la recerca, què pretén, com s'ha fet. Marta? Bé, doncs per endinsar-nos en el que ha estat aquesta recerca, cal partir de quina va ser la finalitat en el moment de dur-la a terme. La finalitat d'aquesta recerca, més o menys ja ho hem vingut dient, ha estat aportar dades als serveis penitenciaris, a la Direcció General de Serveis Penitenciaris, sobre la taxa de reincidència penitenciària a Catalunya i sobre els factors principals que s'hi relacionen. Aquesta finalitat molt àmplia la podem concretar en 4 grans objectius. El primer objectiu que ha dirigit la recerca ha estat actualitzar la taxa de reincidència penitenciària en relació a estudis anteriors, tant la general com diverses taxes que veureu que són més específiques. Un segon objectiu, del qual també donarem informació, ha consistit en actualitzar el marc teòric de la recerca, és a dir, posar al dia la literatura internacional, els estudis i les dades que en els darrers anys s'han anat donant sobre aquest tema. Hi ha un tercer objectiu que se centra en fer diferents comparacions de perfils. Comparem d'una banda el perfil de les persones de l'estudi actual respecte a les persones d'estudis anteriors i per una altra banda, i partint de les persones exclusivament de l'estudi actual, el que fem és també comparar el seu perfil agrupant-les en funció del delicte que han comès o també de si finalment van ser reincidents o no reincidents. I l'últim gran objectiu del qual parlarem avui a nivell de resultats ha consistit a analitzar el perfil de determinats grups específics. Nosaltres ja de manera sistemàtica analitzem en les nostres recerques el grup de dones i el grup de persones estrangeres, però en aquesta investigació n'hem afegit 2 grups nous que han resultat, a més, com veuran, molt interessants de veure les seves característiques. D'una banda, el grup de persones que han comès un delicte com a delicte principal, un delicte de violència de gènere, i d'altra banda el grup de persones que han ingressat a presó per l'impagament d'una pena de multa, és a dir, per donar resposta a la responsabilitat personal subsidiària. El concepte que hem fet servir en la recerca, el concepte de reincidència que hem fet servir és el de reincidència penitenciària. Per això entenem el reingrés a presó d'una persona que ja hi ha estat prèviament pel fet d'haver comès un nou fet delictiu. La població que estudiem correspon a les persones que van ser excarcerades l'any 2010
i fem el seguiment d'aquestes persones per veure si reingressen a presó bé com a penats, bé com a preventius, fins a desembre de 2013. Per tant, és un període de seguiment mitjà de 3 anys i mig. El concepte que fem servir nosaltres en aquesta recerca, el concepte de reincidència penitenciària, com saben, no és l'únic que no és l'única manera de mesurar la reincidència, sinó que hi ha altres estudis a nivell internacional que n'apliquen altres de conceptes. A la diapositiva de la pantalla poden veure els més habituals. En la franja alta apareix la medició de la reincidència per autoinculpació. Aquesta mesura és la que els experts consideren que s'aproxima més a la xifra real de reincidents, és a dir, aquella en què la xifra negra o xifra de persones que acabaran reincidint però que no localitzarem a través del nostre estudi és més petita. A mesura que anem baixant en aquesta mena de piràmide invertida, trobem que la xifra negra va augmentant i podem veure que la residència penitenciària se situa bastant avall en aquesta piràmide. Altres característiques importants de la nostra recerca és que l'àmbit territorial és Catalunya, per tant, estem parlant de persones que el 2010 van sortir d'una presó catalana, però també estem parlant que quan parlem d'un reingrés, d'una reincidència i un reingrés en una presó, parlem també d'un reingrés en una presó de Catalunya. El total de persones estudiades han estat 3.414 persones, que constitueixen la població, és a dir, el total de persones que van ser escarcerades per haver acabat la seva condemna l'any 2010. Així com en estudis anteriors s'han fet servir mostres, en aquest cas parlem de població. I les fonts principals de dades han estat, d'una banda, el SIPCE, el Sistema Informàtic Penitenciari Català, i per primera vegada incorporem en aquest estudi dades del RISC-Canvi. El RISC-Canvi és un instrument de valoració del risc, que ara tot seguit els explicaran amb més detall, que s'utilitza en l'àmbit penitenciari, i va ser justament pel fet de voler utilitzar en aquest estudi per primera vegada dades d'aquest instrument que el període de seguiment de la població escarcerada en aquest estudi és inferior en estudis anteriors, perquè les primeres dades, diguem-ne, una miqueta àmplies i susceptibles de ser valorades que vam trobar del RISC-Canvi corresponien a l'any 2010. Com que la recerca es va fer a 2014, no podíem anar més enllà de desembre de 2013 com a període de seguiment. Per tant, estem parlant d'un període de seguiment per veure si la població excarcerada reincidia d'entre 3 i 4 anys. En les recerques anteriors, aquest període era d'entre 5 i 6 anys. Llavors, per poder comparar les taxes de l'estudi actual amb les taxes d'estudis anteriors amb un període més ampli de seguiment, hem aplicat una mesura correctora que ara no m'entretindré a explicar, però que és aquest 5,9% que veuen en la pantalla, i aquest 5,9% l'hem sumat sistemàticament en totes les taxes de reincidència que donem en el nostre estudi, de manera que resulten comparables amb les d'estudis anteriors. Bon dia. Com saben tots, i ha anticipat la Marta, l'any 2009-2010 es posa en marxa el protocol del RISC-Canvi, que bàsicament tenia com a objectiu la gestió de la violència des del punt de vista del que seria el sistema penitenciari català. Com saben, aquest protocol, que és original i creat des de l'inici per un grup mixta entre el Departament de Justícia, Centre d'Estudis, el grup de recerca de la universitat, bàsicament el que va permetre és introduir dues coses, que ara se n'aprofiten totes dues per veure els resultats, que són, per una banda, la valoració del risc en diferents elements, que ara comentarem, però també la generació d'una base de dades que ha permès recuperar molta informació que després es fa servir d'una manera molt específica en aquest estudi. Naturalment, el RISC-Canvi té moltes finalitats. La principal, si vols passar, és atendre en aquest moment tot el que tindria que veure amb la reincidència, en concret la reincidència violenta. I per tant, aquest estudi era una ocasió esperada pels que hem impulsat i per tothom que ha treballat en aquest projecte per veure com estava funcionant. Per tant, tenim una bona ocasió. De fet, el RISC-Canvi és un conjunt d'escales que estan organitzades en dos protocols, el de screening, que seria el que té bàsicament 10 ítems i que serveix d'una forma per tenir una primera aproximació al risc en qualsevol dels quatre criteris que apareixen a la pantalla,
i el risc canvi complet. L'aplicació d'aquest protocol, com hem dit, té diverses finalitats, però convé recordar aquests dos aspectes. Per una banda, els nivells de risc que permet anticipar, que sempre estan situats al moderat i baix, com en el semàfor indiquem, i també l'acumulació sistemàtica d'informació que permet fer aquestes valoracions. Com que l'estudi de reincidència és un estudi bàsicament quantitatiu que intenta veure com s'associen les variables que hi ha, diguem-ne, prèvies a la reincidència, el risc canvi incorpora una quantitat d'informació, però té un poder actualment en aquest estudi limitat. M'agradaria comentar breument que les dades que presentarem corresponen a l'aplicació de les versions del risc canvi complet i screening, amb una diferència que en l'actualitat ja no té aquesta proporció, és més habitual aplicar l'screening que el complet, però a l'inici va ser d'aquesta forma. Però només va afectar a un 19,2% de la població, que això sí que està ben garantit en l'estudi, van ser sempre anteriors a la data de sortida i, per tant, compleix el paper que volíem, i és que servís per anticipar la reincidència, en aquest cas, la reincidència violenta. D'alguna forma, a partir de les dades que anirem presentant, observarem com els registres que es fan sistemàticament sobre els interns tenen una enorme utilitat, en aquest cas, en la part final d'aquest estudi. Molt bé. Ara els comentarem els resultats a partir de tres blocs. I a cada bloc, com que té moltes dades, el que farem és ja posar les conclusions al final de cada bloc per no deixar-ho pel final. D'acord? El primer que els comentarem serà tot el que té a veure amb la taxa general i l'evolució d'aquesta taxa. Com ja ha dit el director general en la presentació, la taxa que ens està sortint és d'un 30,2, que això vol dir que 7 de cada 10 persones que han sortit d'una presó l'any 2010 no han tornat a ingressar-hi. Aquesta dada, que d'entrada pot semblar molt positiva, el que volíem saber una mica és si és poc o molt en relació al que es dona a altres països. I, per tant, una de les coses que vam fer va ser veure a nivell internacional què s'estava dient, què estava passant i quines eren les taxes o les coses en les que es fixaven a la resta de països. Bé, de fet, l'estudi de la reincidència, a partir dels anys 90 del segle XX i especialment a partir del segle XXI, es constitueix en un estudi que té molts interessos i que realment hi ha una gran producció de diferents tipus d'informes que podem agrupar en quatre blocs. I convé tenir-lo present perquè és d'alguna manera on podem fer referència per validar les dades que hem trobat en aquest estudi. Per una banda, hi ha moltes administracions de diferents països que s'interessen pel mateix que fa el Centre d'Estudis Jurídics i el Departament a Catalunya, i és fer un seguiment d'una dada tan important com és la reincidència. Això afecta molts països occidentals i d'altres països als quals es van incorporant molts més estudis. També hi ha una gran producció d'investigació genuïna, en el sentit de que l'interès bàsic és ampliar el coneixement a l'àmbit de fundacions, universitats, que s'ocupen no només de veure el problema en general, sinó de temes molt particulars, com pot ser, per exemple, determinats tipus de delictes, com els delictes de violència de gènere, els delictes sexuals. També s'utilitza la reincidència com un índex de l'eficàcia dels tractaments que s'apliquen en el context penitenciari. És a dir, hi ha molts interessos per grups de recerca que van a poc millorant i perfeccionant i oferint informació que ens permet comparar d'una manera molt analítica els nostres resultats. I per últim, encara que no són molt genèrics, però són especialment importants, hi ha petits estudis que parlen del que en diem el cicle de la reincidència, que deixen de ser estudis quantitatius, com el que avui estem presentant, i es converteixen en estudis que estan interessats en saber què passa, per què les persones que han estat a presó reincideixen, per què els que han estat no reincideixen, perquè en el fons nosaltres veurem d'una manera genèrica quins són els percentatges, però darrere d'aquests percentatges hi ha determinats mecanismes o operacions que són la clave del desistiment o de la reiteració en la conducta delictiva. De fet, una de les dificultats que hi ha en el moment actual de la recerca en el camp de la reincidència és que hi ha estudis que són bàsicament heterogenis, perquè han sorgit d'una manera espontània en contextes molt diversos i, per tant, tenen objectius diferents, intervals de mesura de la reincidència també diferents, s'ocupen de registrar la reincidència de manera diversa,
I, per tant, és difícil tenir una mena de paràmetre estàndard amb el que comparar els resultats que obtindrem aquí. No obstant, aquests estudis mostren una certa tendència i a poc es van una mica retroalimentant entre ells per arribar a una visió metodològica gairebé una mica uniforme, de la qual destaquen alguns aspectes que m'agradaria comentar en aquesta taula següent de resum. Per parlar de reincidència i tenir alguna cosa en comú amb el que comparar els nostres resultats, convé distingir primer que es parla de reincidència majoritàriament penitenciària, molts estudis, és a dir, de reingrés a la presó, però distingint molt bé el que seria la reincidència de qualsevol tipus de delicte, inclòs, com hem fet en aquest estudi, aquelles mesures que no han incorporat pena de presó. Reincidència violenta, quan la naturalesa del delicte que s'ha reiterat és d'aquest tipus, i reincidència sexual. La reincidència sexual sempre ha tingut un paper molt destacat. Si es fixen en la taula, especialment en la primera fila, després de l'encapçalament de la taula, podem veure com el promig que s'observa d'aquest nivell de reincidència ja ens dona una idea de quins són aquests valors. A sota, entre parèntesis, s'està posat el rang perquè vegin la dispersió d'aquests resultats. De fet, podem parlar que en general a la majoria d'estudis se situarien entre un entorn a un 40.25 de reincidència general, normalment al cap de 3 anys, de reincidència violenta entorn a 17.95 i de reincidència sexual entorn a 7.95. Com dic, a sota, tot i que els del final potser no ho veuen bé, hi ha una gran dispersió i podem veure quins són els paràmetres que hem obtingut amb aquest estudi, especialment en reincidència general i violenta. Els estudis de reincidència sexual són d'altres fets a Catalunya en un altre moment, com se situen dintre del que seria un estàndard bastant comparable al promig de la majoria de països a nivell occidental. En el fons, els estudis de reincidència, tot i sent uns estudis aparentment senzills, perquè al final recollim un percentatge de reincidència, s'han convertit en un indicador que té unes importants utilitats. Comencem perquè serveixen per saber l'eficiència de les polítiques públiques d'inversió, permeten avaluar molts aspectes d'una forma retrospectiva. També ens permeten tenir clar si els programes que s'apliquen són eficients i on es poden millorar. També s'ha incorporat l'estudi de la reincidència com un element bàsic pel calibrat dels protocols d'avaluació del risc, com el cas nostre del risc canvi. També per saber l'impacte de les mesures penals. És a dir, s'ha convertit en un indicador que realment no és extremadament complicat, però dona una gran eficiència a qualsevol que estudia i que treballa en el camp de la reincidència i de la gestió penitenciària. Sí que podem fer una comparativa amb les taxes de reincidència que han fet en altres estudis. I dels 4 que han fet, que van començar l'any 87, que vam seguir les persones que l'any 87 sortien de presó fins a l'any 92, a veure quina era la primera taxa de reincidència, que va ser de 37,9, el que sí que podem veure respecte a l'estudi anterior és que aquest descens de la taxa és de 10 punts. És la taxa més baixa que tenim des que fem estudis. Una de les coses que ens vam plantejar quan vam obtenir el resultat, la primera que ens vam plantejar és ens hem equivocat, perquè era massa bo i amb l'Antoni vam estar revisant amunt i avall si normalment fem un 10% de validació de les dades, aquí vam arribar al 50% perquè no ens ho creiem ni nosaltres. No? Després, mirant tot el que havíem mirat a la literatura i tot el que està passant a Europa i totes aquestes històries, vam trobar tot un seguit d'hipòtesis que pensem que poden explicar el que està passant per aquest descens de la taxa. Les hipòtesis que els plantejarem són de tres tipus. Un té a veure amb la gestió penitenciària que s'ha fet i en l'evolució del tractament en aquests anys. La segona té a veure amb el canvi de perfil de la persona excarcerada. Hi ha un canvi important en el perfil de la persona que sortia en l'anterior estudi del que està sortint ara. I el tercer gran gruix d'hipòtesis té a veure amb factors més macrosocials, amb factors més externs que podrien també estar explicant aquest descens, en cadascun amb un percentatge petit, però que dona una mica la justificació. La primera seria la gestió penitenciària, Marta? Doncs pel que fa a la gestió penitenciària i també al tractament que es fa dins els centres, hi ha hagut canvis, sobretot durant els anys anteriors a 2010, que podien haver intervingut en la reincidència. En primer lloc, i es van crear nous equipaments, en concret 3 centres penitenciaris, que ha permès anar implementant noves formes d'intervenció,
i també es van crear 5 unitats dependents externes pel tractament de toxicomanies. Amb això també s'ha permès ampliar la possibilitat de fer tractament fora d'un entorn exclusivament penitenciari. Hi va haver un increment d'interns en tallers productius en els centres durant aquella època i pel que fa a la gestió hem parlat també de la implementació del risc canvi que va venir acompanyada de formació pels professionals de tractament i una reorientació en la forma d'intervenir. I cal recordar també que estàvem parlant d'una època de bon a nivell econòmic, amb un bon suport a les entitats socials col·laboradores i també amb més ajuts als interns i les pròpies famílies. Pel que fa al perfil dels interns, hem trobat alguns canvis, per exemple, en què l'edat del primer ingrés a presó eren molt més grans, també eren més grans, lògicament, en el moment de la sortida. Tots els estudis ens diuen que a més edat en el moment de la sortida implica menys reincidència. També hi ha hagut un important augment de persones primàries que no tenien antecedents penitenciaris i tenir aquests tipus d'antecedents s'associa d'una manera molt clara a una major reincidència, per tant, no tenir-ne a una menor reincidència. Han baixat els delictes contra la propietat, que és el tipus de delictes que té més reincidència. Si disminueix, conseqüentment, disminuirà la reincidència. Un altre canvi del perfil dels excarcerats és que hi ha menys interns multireincidents. Aquest tipus d'interns són els que cometen el 81% de les reincidències. I finalment, també s'ha reduït el percentatge d'interns que compleixen una pena de responsabilitat personal subsidiària per impagament de multes, que també aquest tipus de delicte és molt reincident. Un tercer grup d'hipòtesis que hem considerat per explicar aquest descens en la taxa de reincidència són aquelles que fan referència a factors externs. Així, en primer lloc, hem pogut veure en la literatura com els experts han apuntat que ha hagut un augment i millora en els sistemes de seguretat per delictes menors, que serien principalment delictes contra la propietat i que són els que en general tenen una major taxa de reincidència. Un segon factor extern que hem vist és que s'ha produït un descens generalitzat en les taxes d'encarcerament a Europa. En 31 casos observats, en 21 països hem pogut veure com aquesta taxa d'encarcerament ha disminuït, mentre que només en 11 dels casos aquesta taxa s'ha incrementat. En el cas de l'estat espanyol i en el de Catalunya hem pogut veure que la taxa d'encarcerament ha baixat i aleshores a l'hora d'intentar explicar per què s'ha produït hem pogut veure, com poden veure en aquest gràfic, que això ha anat en paral·lel amb un descens de la taxa de criminalitat. Si ens hi fixem, a partir de 2008 el nombre de delictes comesos per cada 1.000 habitants ha anat disminuint, fet que pot explicar aquella reducció en la taxa d'encarcerament. Un tercer grup de factors externs que hem considerat han estat els canvis legislatius. En el període de 2004 a 2010 s'han produït nombroses reformes en l'ordenament jurídic que han afectat principalment a àmbits com el de la violència de gènere o el de la seguretat en el trànsit. Això ha fet que un nou perfil de persones ingressessin a presó. Aquest nou perfil de persones presenten unes variables que ens mostren un menor desarrelament social. Amb això volem dir que en general presenten uns indicadors amb menys, per exemple, manca de recursos econòmics, manca de suport familiar o social o pertanyen en menor mesura a un grup social de risc. Aquest nou perfil de persones que ingressen a la presó s'ha pogut veure en el nombre d'ingressos quan a partir de 2006 aquesta xifra ha anat augmentant. Paral·lelament, a partir de 2008 hem vist com també han augmentat el nombre de baixes als centres penitenciaris catalans. Per últim, un altre dels factors externs que pot estar influint són tots els fluxos migratoris. És possible que pel que fa a la crisi econòmica o altres circumstàncies els estrangers que van sortir de presó hagin marxat de Catalunya en aquest període, per tant no hauríem sabut si han comès nous delictes o no. En tot cas, les dades demogràfiques no són gaire clares. Per exemple, pel que fa al registre del padró, sí que ens diu que en aquest període la població estrangera en general ha disminuït. El 2013 hi havia 40.000 estrangers menys que el 2010. I si ens fixem per àrees geogràfiques, el que veiem és que majoritàriament els que han marxat són les persones de Centre i Sud-amèrica. Ja veurem que per zones geogràfiques no tots tenen la mateixa taxa de reincidència. Si haguessin marxat els més reincidents, per exemple, seria una possible explicació al descens de la taxa general. Però concretament les persones de Centre i Sud-amèrica tenen una taxa de reincidència baixa. En tot cas, amb aquestes dades no podem confirmar, però tampoc descartar la hipòtesi.
Per tant, com a gran conclusió d'aquesta primera part de dades que els hem presentat, és que sí que s'ha produït un descens important i aquest descens és degut a aquest gran tipus de variables. Primer, s'ha fet una gestió penitenciària i d'intervenció que ha fet que això tingués incidència, però també aquí hi ha un canvi de perfil important de la persona excarcerada i també hi ha tot un seguit de dades macrosocials que ens han portat cap a aquest punt. El que explicarem ara serà no únicament la taxa general, sinó explicarem les taxes de reincidència específiques i parlarem també de les característiques que té aquesta reincidència. Sí, doncs en aquest gràfic veiem les taxes específiques. Crec que la lletra no es llegeix gaire, però us aniré indicant. Amb la barra negra hem representat la taxa general del 30,2 i en les barres de color verd fosc hem destacat totes aquelles característiques que a nivell estadístic donen una reincidència per sobre de la mitjana. De més a menys reincidència, aquestes característiques són, en primer lloc, tenir més de 5 ingressos anteriors a presó, amb una reincidència del 71,3. En segon lloc, no haver estat classificat durant tota la condemna. Això és una situació que es produeix en condemnes molt curtes derivades de l'impagament de multes, però és una problemàtica que anirem parlant. També donen una reincidència superior a aquelles persones de l'Europa no comunitària i d'Àsia, tot i que hem de tenir en compte que són proporcions dins de tota la població penitenciària petites. I també dona més reincidències, una reincidència superior al fet de tenir antecedents penitenciaris i al fet de sortir de la condemna directament en primer grau, òbviament, però també sortir de la condemna en segon grau té un pitjor pronòstic en quant a reincidència respecte a altres tipus de sortida. També podem destacar més reincidència en els casos de delictes contra la propietat, en els estrangers de la Unió Europea i també aquells casos que han acabat la condemna sense cap permís ordinari. En canvi, pel que fa als diferents tipus de sortida en llibertat, veiem que sortir en semillibertat o en llibertat condicional és un bon pronòstic pel clau de reincidència. En el cas de la llibertat condicional, 9 de cada 10 no reincideix, i en el cas del tercer grau, 8 de cada 10 no reincideix. És cert que els interns són classificats en aquests règims de vida segons les seves característiques, segons els seus factors de risc, però també s'ha de recordar que la literatura internacional recomana la sortida esglaonada de presó com a clau d'èxit, i a més amb independència de les característiques de les persones. A part de dir si la persona ha sigut reincident o no, tots els estudis internacionals que ara comentava la Marta recomanen que no només es doni la del sí o no, sinó que també es mirin altres coses, és a dir, el temps que es triga a reincidir, que es miri quantes vegades ho fa, en quin tipus de delicte, quina és la situació d'aquella persona en el moment que comés aquell delicte, si tenia o no tenia acompanyament. Això és el que mirem aquí a continuació. Doncs bé, veiem que 3 de cada 5 reincidents han entrat novament a presó una sola vegada i 2 de cada 5 ho han fet més vegades. De fet, la mitjana de reingressos és de 2,2 i des de la sortida de presó fins al primer reingrés passen una mitjana de 336 dies. Respecte al temps que triguen a reincidir, els que han comès delictes contra la propietat són els que reincideixen abans. En canvi, els que triguen més a fer-ho són els que han comès un delicte contra la llibertat sexual o per drogues. Si mirem els que acaben la condemna en llibertat condicional, veurem que no només són els que reincideixen menys, només un de cada 10, sinó que el que ho fa és el que triga més temps a fer-ho. El mateix passa amb els que surten en llibertat des de tercer grau, on 2 de cada 10 dels que reincideixen també triguen més temps a fer-ho si ho comparem amb els que surten en llibertat des de primer o segon grau. Quines són les característiques del reincident, Marta? Bé, doncs, les característiques de les persones que han reincidit en relació a la resta de població les hem agrupat en 3 blocs. El primer, el que veuen a la pantalla, fa referència a les característiques personals, familiars i socials. Veiem que en el grup de reincidents hi ha un percentatge més elevat de persones que tenen menys estudis. També, si mirem la seva biografia, trobem que hi ha un percentatge superior de persones que tenen històries de violència, antecedents penals familiars, manca de suport familiar i social i manca de recursos econòmics. També trobem una proporció més gran de persones que inicien aviat la seva activitat delictiva, que tenen consums abusius de tòxics i que pertanyen a grups socials de risc.
Pel que fa a les característiques de personalitat, els trets de personalitat, trobem persones, un percentatge més gran de persones que manifesten conductes d'impulsivitat, inestabilitat emocional, irresponsabilitat, temeritat, també més proporció de persones que diagnosticades amb trastorns de la personalitat, amb resposta limitada al tractament o amb actitud hostil o valors procriminals. Si ens fixem en el segon bloc de característiques dels reincidents, les característiques penals, trobem que en el grup de reincidents en relació a la població en general hi ha més proporció de persones amb antecedents penitenciaris que han comès un delicte contra la propietat no violent, que tenen condemnes curtes inferiors als 2 anys i que, en general, en aquest grup de reincidents les persones són més joves. Si ens fixem en el tercer bloc de característiques, les de historial penitenciari, les de característiques penitenciàries, trobem que en una major proporció en el grup de reincidents trobem persones que han tingut conductes disruptives dins de la presó, més proporció també de trencaments de condemna, d'absència de plans de futur, i ens trobem, per contra, doncs, menys proporció de persones que han gaudit de permisos i més proporció que surten de la presó directament des de primer o segon grau. De fet, les dades que acaba de presentar la Marta indiquen un origen que té que veure amb el CIPCE, risc canvi, perquè hi ha una gran quantitat de factors de risc. Una vegada extret els nivells de risc, també és molt important constatar un fet que en la construcció del protocol es va observar per primera vegada i que és força important, i és que quan mirem persones que tenen nivell de risc alt, interns que s'han valorat en nivell de risc alt, bàsicament els distingim per si han reincidit o no han reincidit, trobem una gran covariació entre els criteris que volem anticipar. De fet, si ens fixem en tots els criteris que volem anticipar, trobem diferències de tal forma que hi ha més persones interns que estan dintre del nivell alt de risc en els 4 criteris amb diferències rellevants. Potser la més important, efectes de l'interès que tenim en aquesta sessió, són els 19 punts que hi ha entre la reincidència violenta, el número d'interns que puntuen risc alt versus els que són no reincidents. Però, de fet, potser un dels resultats més interessants a analitzar amb cura té que veure amb l'anàlisi detallat del que seria el pronòstic fet a través del risc canvi complert, que com sabeu és alt, moderat o baix, ho teniu a les files, contrastat amb el que va passar al cap d'un interval de 3 anys com a màxim, que és si han reincidit o no amb un nou delicte violent. En aquest estudi s'ha pogut tenir d'alguna forma molt detallat aquest valor per tenir una orientació realment de la capacitat predictiva del risc canvi que estem fent servir i en els paràmetres de selecció que utilitzem. De fet, si ens fixem, aquí hi ha 3 coses que m'agradaria destacar. En primer lloc, si veiem el que hi ha al final de la columna del sí, on estan aquestes 70 interns que van reincidir amb un nou delicte violent, i els comparem entre el nivell alt, moderat, contra el nivell baix, observem que hi ha una probabilitat 4.52 vegades més de que algú que estigui valorat com a alt o moderat en aquest interval de temps reincideixi contra una persona de nivell baix. Per tant, tenim una odds ratio, que és un indicador molt habitual en el camp de l'epidemiologia i que ens permet veure les probabilitats que tenen les persones que han estat valorades com a alt o moderat contra les persones que han estat baix. Aquest ja és un fet important des del punt de vista de qualificar la capacitat predictiva del risc canvi. Però hi ha 2 elements encara que m'agradaria comentar que tenen que veure amb el que passa amb els encerts. És a dir, quan el pronòstic diu que la persona que puntua alt o moderat pot tornar a reincidir i reincideix, estem davant del que diem la sensibilitat del risc canvi. Aquesta sensibilitat ha mostrat un valor de 77.2, que és una sensibilitat prou acurada, i en canvi quan comparem la capacitat predictiva que tenim d'aquells que tenen risc baix de que no reincideixin, que no deixa de ser un altre encert, trobem un nivell d'especificitat del 57.3%. Aquests 2 indicadors ens diuen quan encertem i quin és el nivell del que esperem. Però és molt important també considerar quin és el nivell d'errors que s'han comès en la predicció. I aquests errors són de 2 tipus, el que diem fals positiu i el que diem fals negatiu. El fals positiu correspondria, el que veuen en vermell a la imatge, correspon a quan fem un pronòstic de risc alt o moderat i l'intern al cap de 3 anys no ha reincidit. Com veuen, aquest és un percentatge del 42.7,
contra el pitjor dels pronòstics que pot passar, i és que el nivell de risc s'anticipi com a baix i hi hagi reincidència, que com veuen és un 22,8%, que és el nivell de percentatge que tradicionalment amb aquests instruments s'intenta que sigui el menys possible, perquè representa la situació, diguem-ne, més més indesitjada en termes de seguretat pel que respecta a la reincidència. Doncs, com a conclusions d'aquest bloc, el que els hi podem dir és, primer de tot, que les sortides definitives des de medi obert sempre donen més bons resultats que les sortides definitives des de medi tancat. La segona és que les característiques del reincident ens queden força contrastades amb les característiques del no reincident, de tal manera que els professionals de tractament tenen molts elements que es poden fixar per predir una persona que presenti un comportament que a totes llums sembla que pugui ser reincident. I la tercera gran, conclusió que podem arribar és que el risc canvi se'ns ha demostrat com una eina útil, en dos sentits. Primer, en la presa de decisions que poden prendre els professionals respecte als objectius de tractament individualitzat de les persones, i segona, i també molt important, en la gestió de la cadena permissiva. És a dir, el tenir clar que estem encertant ens permet, amb més garanties, gestionar en el moment en què comencem a donar permisos, gestionar quan proposem aquest tercer grau o quan proposem una llibertat condicional, tot i que tinguem clar que després el fiscal de vigilància penitenciària o el jutge se'ns hi pugui oposar. Des del punt de vista de la reincidència penitenciària, podem tenir clar que aquestes persones no reincideren i, per tant, us estem donant uns elements molt de pes en poder fer aquestes propostes absolutament raonades. I passem a continuació a l'altre bloc de resultats que volíem presentar, que no són de reincidència, sinó que són de perfils de subjectes. Tot i que parlarem de la reincidència d'aquestes persones, el que ens interessava destacar eren bàsicament dos grups nous que ens apareixen aquí, que és la primera vegada que donem dades, ja que tenim el risc canvi, ens ha servit molt per poder parlar de violència de gènere, és la primera vegada que podem donar dades bastant complertes d'aquest perfil d'infractor. En segon lloc, les persones que estan a la presó per un impagament de multa. Donem també dades de dona i estrangeria perquè tots els nostres estudis històricament fem sempre una perspectiva de gènere i una perspectiva de diversitat. I finalment ens interessava molt veure quines eren aquestes diferències que estem parlant d'evolució de l'infractor des del perfil anterior, que ja n'hem dit unes quantes però encara en queden algunes més per comentar. D'acord? Doncs comencem per la violència de gènere, que el que farem serà comparar les diferències del perfil de violència de gènere respecte al perfil de les altres persones que han comès delictes contra persones. Doncs bé, hem vist que el perfil personal, familiar i social d'aquest grup de subjectes no es diferencia gaire dels que cometen delictes contra les persones, però sí en alguns punts, que són, per exemple, que tenen menys proporció d'antecedents penals familiars, tenen menys trastorns de personalitat, comencen més tard la seva activitat delictiva, quan tenen més de 30 anys, i tenen unes penes molt inferiors i curtes, de 2 anys. Hi ha molta diferència en el tipus de pena que s'imposa. Els de violència de gènere tenen una mitjana de gairebé 10 mesos i, en canvi, la resta de delictes contra les persones tenen una mitjana de 3,7 anys. I, en general, tenen un comportament molt poc conflictiu dins de la presó. Tot i haver-hi una petita diferència perceptual en la taxa de reincidència, no hi ha una diferència significativa. Triguen una miqueta més de mitjana a reincidir que els de violència de gènere i el 70% ho fa durant el primer any. Veient aquesta dada, cal remarcar que el seguiment durant aquest primer any, després de la sortida de presó, esdevé clau per controlar i evitar les reincidències. Sobre el tipus de delicte comès en la reincidència, veiem que 3/4 cometen reincidències relacionades amb altres tipologies delictives, no de violència de gènere. I la quarta part, que sí reincideix en violència de gènere, la majoria tenen a veure amb trencament d'ordres d'allunyament. Com a conclusions d'aquest bloc, coses importants que els volem destacar. Una, el perfil de l'infractor de violència de gènere és molt diferent al de la resta d'encarcerats i convé fer unes intervencions molt específiques centrades en el tipus de delicte comès. Com que les penes són molt curtes, aquesta intervenció al centre té que estar molt mediatitzada el temps que tenim i, per tant, la presa de decisions haurà de ser molt ràpida.
L'entrada a presó no garanteix la resolució de la conflictivitat en aquest tipus de subjectes i cal assegurar que a la sortida hi hagi una intervenció per part de la xarxa social per controlar, perquè el risc de reincidència és molt alt en el primer any de seguiment. Per tant, és molt important que a mesura que puguem, les mesures de tercer grau i llibertat condicional s'imposin en aquest grup perquè puguem garantir aquest seguiment en la xarxa. Si posem aquest senyor al carrer quan hagi acabat l'any i mig de condemna, sense cap tipus de tractament i sense que la xarxa social hi estigui al darrere, aquest senyor que té les maletes i molta ràbia continguda té moltes més possibilitats el següent any de cometre una nova reincidència. Passem a parlar una mica del perfil de la persona que ha entrat a la presó per un impagament de multa. El segon dels perfils que hem identificat és el d'aquelles persones que són encarcerades com a conseqüència d'una RPS, és a dir, d'una responsabilitat penal subsidiària. Això vol dir que el seu ingrés a presó no deriva d'una condemna explícita de presó, sinó que és el propi impagament el que fa que acabin al centre penitenciari. Aquest perfil de persones representen un 20,1% de la població excarcerada l'any 2010. Això equival a 684 persones, que perquè ens fem una idea seria la capacitat d'una presó de nova creació. Un cop comencem a analitzar el seu perfil, veiem com la majoria d'aquests subjectes no reben una classificació de grau penitenciari. A més, el seu temps mitjà de condemna és molt inferior al del perfil general d'infractors. Veiem com en el seu cas la mitjana de temps de condemna és de vora 40 dies, mentre que el perfil general seria d'uns 1.350. A més, també veiem que la seva sortida de presó es fa amb una edat més jove que el del perfil general. Mirant amb més detall aquest perfil d'infractor, veiem que altres de les seves característiques són que en major mesura trobem que hi ha població estrangera, és a dir, tenim un 67,5% d'infractors per RPS que són estrangers, principalment europeus, mentre que en el perfil general d'infractors aquesta xifra seria el 37%. A més, veiem que hi ha una alta prevalença entre aquells que tenen un expedient d'expulsió, sobretot quan mirem aquells que, a més, són reincidents. Veiem també que, com a màxim, aquest perfil d'infractor té estudis primaris i que el 44,9% té antecedents penitenciaris. Finalment, trobem que un 63,2% d'aquests infractors cometen un delicte contra la propietat. Si comparem aquesta xifra amb el percentatge d'infractors generals que comet un delicte contra la propietat, veiem com aquest darrer és el 35,9. Per tant, trobem un gran contrast. Dit això, podem mirar quin és el seu perfil de reincidència. Aquesta primera dada que veiem ens mostra com els infractors d'RPS tenen una taxa de reincidència que és 23 punts superior a la del perfil general d'infractors. Veiem també que el temps que triguen a reincidir és molt inferior al del perfil general, uns 4,2 mesos menys. A més, veiem que tenen un nombre d'ingressos posteriors molt superior al perfil general. Per tant, com a conclusió d'aquest grup, és un grup, un col·lectiu que a l'hora de la veritat és un col·lectiu important, que cal tenir present, no són quatre persones, i és un col·lectiu que pràcticament passa desapercebut, perquè tenen entrades i sortides de 15 dies, entren, surten, i per tant passen bastant desapercebuts. Però és un col·lectiu que, com acaba de comentar l'Albert, té molta alta reincidència i que ni està funcionant el que seria la prevenció general, ni la prevenció especial, en el sentit que aquestes persones allò els hagi servit per no tornar a reincidir. Per tant, és un grup en el que ens hauríem de fixar en el futur per veure quin tipus de resposta donem, perquè la que estem donant d'entrada a la presó perquè no han pagat la multa és una solució bastant ineficaç. Parlem de la dona. Bé, doncs, per parlar del col·lectiu de dones excarcerades l'any 2010, primer de tot el compararem amb el perfil de les dones que van ser excarcerades en l'any 2002. Les diferències fonamentals entre l'estudi actual i l'anterior és que pràcticament s'ha doblat el nombre de dones estrangeres en l'estudi actual. També trobem que augmenta fins a 10 punts el percentatge de dones que són primàries penitenciàries en l'estudi actual. I també ens voldríem fixar en els canvis en la tipologia delictiva. Veiem que disminueixen els delictes contra la propietat,
mentre que augmenten molt els delictes per drogues. I una altra dada en la que cal parar atenció i més preocupant és que el nombre de dones que cometen delictes violents dobla, el percentatge de dones que cometen delictes violents dobla, es creix la xifra de l'estudi anterior. Si per altra banda comparem en l'estudi actual les dones i els homes, trobem que hi ha algunes diferències que es mantenen respecte a estudis anteriors. Per exemple, es manté el fet que les dones tenen menys sovint antecedents penitenciaris, en un percentatge superior continuen cometent delictes de drogues, un percentatge superior que els homes, i també a les dones, en un percentatge superior que als homes, se'ls aplica la llibertat condicional. En canvi, hi ha algunes diferències que existien en estudis anteriors i que ara s'han diluït, que ara ja no existeixen entre els dos col·lectius. Per exemple, el nivell d'estudis, la durada mitjana de la pena base i s'ha igualat també el nivell de conflictivitat dins dels centres penitenciaris. Tampoc trobem diferències entre homes i dones respecte a la reincidència. Ja en estudis anteriors les dones eren molt menys reincidents que els homes, ara veiem que la taxa de reincidència segueix sent inferior, però la diferència no és estadísticament significativa, com tampoc ho és, tampoc és significativa la diferència en el temps que triguen a reincidir ni en el nombre de reingressos. Una qüestió que sí que ens ha sorprès i que hem destacat i que diferencia homes i dones és que, parlant justament de la responsabilitat personal subsidiària, que el 41,4% de les dones reincidents que reingressen a presó ho fan per impagament de multa, o sigui, un percentatge molt elevat, mentre que en el cas dels homes això baixa fins al 28,9%. Quant al perfil de l'estranger? Sí, remarcar que ha augmentat el nombre d'estrangers respecte a l'estudi anterior de manera significativa, arribant al 43% de la població penitenciària. Els de Centre i Sud-amèrica i la Unió Europea han pujat gairebé 10 punts, mentre que els estrangers magribins han disminuït més de 10 punts. Remarcar que les dones estrangeres també han incrementat significativament la seva presència a les presons catalanes. I, finalment, l'evolució respecte a l'estudi anterior? Bé, quan hem parlat de les hipòtesis que podien explicar el descens de la taxa de reincidència, ja hem vist algunes característiques que diferenciaven les persones que van sortir escarcerades l'any 2002 amb les de 2010. Però a part d'aquelles n'hi ha d'altres, com per exemple que en l'estudi de 2010 hi ha una proporció més elevada d'estrangers, que hi ha una proporció més elevada de persones que tenen un nivell d'estudis i formació superior, ha augmentat el percentatge de persones que cometen delictes violents, no augmenta la mitjana de la condemna, però sí augmenta el percentatge de persones que tenen condemnes de més de 5 anys. Hi ha, d'altra banda, i les dues últimes dades sí que tenen més a veure en la intervenció penitenciària, i cal parar atenció en aquestes dues dades, no? Perquè la reincidència ha baixat, i en canvi veiem que respecte a 2002, l'any 2010, hi ha una proporció inferior de persones que han gaudit de permisos ordinaris i que han sortit de presó en llibertat condicional. I, finalment, l'últim bloc que els volíem comentar és que han fet agrupacions de perfils de persones a partir d'anàlisis de clústers o conglomerats. Això el que es tracta és de veure tot un seguit de variables que se'ns ajunten i les intenten veure què tenien en comú. Ho han fet a partir de veure les necessitats criminògenes i la reincidència. I ens han sortit com quatre perfils que ara els hi volíem explicar, definir. Sí, doncs en el total de la població penitenciària hem identificat quatre grups diferents segons les seves característiques. El primer grup que li hem dit delinqüència d'oportunitat l'integren persones sense antecedents, que hi podem trobar, per exemple, la majoria dels delictes contra la salut pública i compleixen condemnes llargues. No han tingut incidents durant la condemna i de fet la majoria surten en llibertat condicional. En el grup 2, els persistents parlem sobretot de persones joves, sí que acumulen antecedents penitenciaris i també estan complint una condemna llarga. És el grup amb més percentatge de delictes violents i de fet durant la condemna sí que han patit incidents i de fet acaben la condemna en segon grau. El tercer grup l'hem anomenat nova delinqüència perquè és un perfil nou a les presons i que respon a totes les reformes penals que en els últims anys hi ha hagut de violència de gènere i de seguretat viària, de delictes de trànsit.
Entran a presó per complir condemnes curtes, no duran de mitjana més d'un any, bueno, no arriben a un any. I l'últim grup, que hem anomenat porta giratòria, ja n'hem anat parlant més o menys, es tracta de persones que entren i surten molt reiteradament de presó, són per condemnes molt curtes i que s'imposen després d'un impagament de multa. Si distribuïm els grups en aquest eix de coordenades que venia en pantalla, els hem ubicat més amunt quan més necessitats criminògenes tenen a abordar, per exemple, la manca de suport social o un consum de tòxics, i més a la dreta també estan ubicats quan més reincidència tenen. N'hi ha dos dels quatre grups que tenen una reincidència per sota de la mitjana. En el grup de delinqüència d'oportunitat només un de cada 10 reincideix i la nova delinqüència només dues persones de cada 10 reincideix. En canvi, en el quadrant contrari, han tancat els grups dels persistents i porta giratòria, que clarament tenen una reincidència per sobre de la mitjana i també acumulen necessitats criminògenes o factors de risc. De fet, si ens fixem en els factors de risc que cada grup puntua amb el risc canvi screening, per resumir, també podem veure quines necessitats d'intervenció té cada un. La delinqüència d'oportunitat veiem que no té factors de risc concrets, per tant la intervenció ha de ser aprofitar aquells canvis que han aparegut pel desestiment del delicte i consolidar-los, i seria una bona idea per augmentar encara més totes les mesures de semillibertat i llibertat condicional per aquestes persones. En la nova delinqüència veiem que s'identifiquen factors de risc molt concrets relacionats amb el consum i també amb una manca d'adherència als tractaments. Com que parlem de condemnes curtes, l'important sempre que sigui possible és mantenir aquells recursos que tenen a l'exterior i que no apareguin problemàtiques noves. El grup de porta giratòria sí té molts factors de risc, destaca sobretot aquells relacionats amb els recursos i suport social adequats, i pel que fa a aquests casos, en especial el que és l'impagament de multa, veiem que s'està donant una resposta penal que no és eficaç. En aquesta realitat no es permet fer una intervenció adequada, per tant el primer que cal fer és una reformulació de la resposta que justícia dona en aquests casos. I per últim, el grup dels persistents també acumula factors de risc, especialment destaquen aquells de caire més personal, que més un cop a presó es poden veure intensificats. I ja està, llavors. Bé, veiem una altra vegada recuperant l'estratègia que estem fent servir d'incorporar dades del risc canvi i valorar-les. Aquí val la pena destacar en aquesta gràfica, que és un pèl complexa, però jo intentaré resumir-la breument. Aquí es pot observar tres coses diferents a la vegada que són força importants. Per una banda, els valors de reincidència, que ens indiquen que cada grup, el grup 1, 3, 4 i 2, indiquen taxes diferents de reincidència, que són dades reals del que succeeix quan aquestes persones han acabat les seves condemnes, junt amb el que seria els nivells de valoració de risc que es fan, i recomano que us fixeu en la fila que fa referència a reincidència violenta. Hi ha una gran congruència entre el 10,3% del grup 1 que tingui nivell baix, hi ha gran congruència entre el 42,4% i que tingui nivell alt, i el que ens marca una bona sorpresa és aquest baix que surten les de porta giratòria. És interessant veure aquesta combinació perquè ens indica dues coses. Probablement la idea de que la reincidència està molt vinculada a la perillositat estaria en qüestió, perquè en certa manera molts dels individus que tenen aquesta reincidència tan alta en porta giratòria no tenen tantes necessitats criminògenes com pot ser en el cas del grup de persistents, però també alhora ens indica la capacitat discriminativa que té el risc canvi quan s'enfronta a dades que venen d'un altre context i les creuem, de tal forma que ens mostra en certa manera que no només és un instrument de valoració genèrica, sinó que ens permet situar-la i també destacar que l'únic important no és el delicte per al qual la persona compleix condemna, sinó un conjunt de variables que es poden analitzar i que tenen un paper molt destacat en la predicció de la reincidència. De fet, si observem la realitat que tenim en aquest estudi, que recordo que dèiem que és la primera vegada que s'aplica en el 2010 el risc canvi, per tant tenim una limitada
cantidad de observaciones, pero suficient para las conclusiones que anem obtenint. Observem una cuestión también interesante, que de la cual en recuperarem algún element a las consideraciones para el futuro, y es que observem en la columna, en las barras que están en verd clar versus las que están en verd fosc, observem com en el grup 1 de delincuencia de oportunidad o en el grup 3 de nova delincuencia, com s'han fet un determinat número de evaluaciones relativamente importante. En cambio, el que pasa amb el grup de persistentes y el grup de portes giratòries, que s'ha aplicat poc al risc canvi. Probablement perquè la primera iniciativa d'aplicar el risc canvi tenia més que veure amb el tipus de delicte que no en la previsió de la reincidència. Això ens permet observar que no sempre ha estat adequada aquesta estratègia i que d'alguna forma caldria corregir-la per aconseguir equilibrar un número d'observacions de risc canvi sobre aquests dos clústers que d'alguna forma ponderen tant en la reincidència. Molt bé. I abans de passar a l'exposició de les propostes de millora, com a gran conclusió final els hi volíem passar un petit tall d'aquest vídeo que els hi recomano molt, que està a la xarxa, que és El camí de la delinqüència. Està traduït, és en anglès, però està traduït al castellà, i el que fa és una mica recull tot un seguit de persones que han sortit de la presó, i algunes se n'han sortit i algunes no se n'han sortit. A partir d'aquest senyor, d'Alan Weaver, que és una persona que va estar 12 anys ingressat en un centre penitenciari complint 5 condemnes diferents, aquest senyor ara és agent de la llibertat condicional a Escòcia i fa el seguiment de les persones que doncs, hi arriben. I llavors, a partir de les entrevistes que fa amb aquestes persones que estan sortint i experts, arriba tot un seguit de conclusions de les quals els hi posem a continuació 3 minuts de tall, que pensem que ens serveixen una mica com a colofó de conclusions del que hem acabat explicant fins ara. It's a society that is bent on revenge rather than on redemption. We should be saying to these people, okay, you've made the mistake, you've done your jail sentence for that mistake. But the sentence don't end at the jail sentence. That's when it begins. Your sentence begins when you come out of jail. Why should I want to be part of your society that discriminates against me in every corner, in employment, in housing? Why do I want to be in your game? So I don't like your society because you treat me like rubbish. So I create my own society and now I'm going to treat you like rubbish. And a society that don't care, right, is a society that you don't care for. I was lucky, I had a good probation officer and a good education officer in prison who said to me, you're worth more than that, and gave me a bit of belief in myself. And also, in a way, being banged up all that time and seeing people that was kind to me, and there was prison officers as well, and people, when I come out, were really supportive of me, and they were just decent people. And I saw the beauty of society and the beauty of those people in society, because my world was an ugly world. You didn't trust no one, we injured each other. It was a violent and terrible dark place I was in, and life meant nothing. But to see these people that was really there, for no other reason than they was nice people, I saw the beauty of society. And I wanted to be part of that beauty. I wanted to be part of that society, not the society I was in. As a man involved in serious crime in the past, can you maybe tell me now about the Bobby Cummins, the OBE? It makes me laugh, because if I'd have told the Governor of Parkhurst 30 years ago that I'd be meeting the Queen, getting an OBE, I'd be advising the Prime Minister, Deputy Prime Minister and all the other different think tanks I was on, he would have took me over to the hospital wing, introduced me to the psychiatrist, and I would have been on the Wally Juice and severely sectioned and been nutted off. But it really happened to me. And what is important about that is that it shows people, no matter how bad it is, there is hope. Receiving an OBE, a Medal of Distinction from the Queen, is about as powerful a symbol of redemption as anyone could imagine. But what about the rest of us, who have no such formal recognition? When are we forgiven? I committed my last offence, I sent my last conviction was something like 25 years ago. Now, some people still kind of view me with apprehension, and they still view me as an ex-offender. And sometimes I wonder, talking about when will I officially become a fully fledged
desisted, if you like. The research that we have to date, done by Al Bloomstein and colleagues, shows that the criminal record, after a certain period of time, depending upon the crime type, it varies, but some of the research shows 3 to 5 years, that criminal record is no longer predictive. And if that's the case, then what you could talk about, and I think you have to have a serious discussion about this with employers. The question should not be, do you have a criminal record or not? It should be, do you have a criminal record? And what was the date of your last contact with the criminal justice system? And if it's at that length of period where that criminal record stale, that's irrelevant. From the standpoint of public perception, I think, again, we have to convince the public, and again, criminology and criminal justice officials haven't done a good job of this. They are us and we are them. So I can officially call myself a desister? I think you can. Thank you. Bé, volíem acabar aquesta exposició amb aquest missatge positiu i amb un seguit de propostes de millora que ara els hi presentem molt ràpidament. Bé, doncs la primera proposta seria poder augmentar el percentatge de persones que gaudeixen de permisos ordinaris en els centres penitenciaris, així com el percentatge de persones que acaben la seva condemna amb tercer grau en llibertat condicional. De manera reiterada, els nostres propis estudis, però també la literatura internacional, ens assenyalen que un retorn progressiu i supervisat a la vida en llibertat implica una menor probabilitat de reincidència. Això, a més, volem dir que amb l'anàlisi de clústers que hem vist, hi ha un parell de grups amb unes característiques que ha descrit abans la Marta, que ens permeten, bueno, que ens donen bastant marge per millorar aquest ús dels beneficis penitenciaris. En concret, el grup 1 de delinqüència d'oportunitat i el grup 3 de nova delinqüència, que hem vist que tenen un percentatge de reincidència molt, molt baix, les persones que tinguessin les característiques pròpies d'aquests grups serien susceptibles de poder gaudir d'aquests beneficis. I hem de pensar que aquests dos grups sumats sumen el 50% de la població que va ser escarcerada l'any 2010. Per tant, és un gruix important on incidir. La segona de les propostes de millora que plantegem és continuar amb l'extensió de l'aplicació del risc-canvi. Tal com hem pogut veure, el risc-canvi ha provat ser una eina útil en la previsió del risc de reincidència. Conseqüentment, cal seguir fins a poder aplicar-lo a la totalitat de la població penitenciària de Catalunya. A més, l'aplicació del risc-canvi ha d'anar vinculada amb els objectius del programa individual de tractament per tal de maximitzar la seva efectivitat. Sí, de fet, continuant amb les propostes de millora, hem pogut copsar una idea fàcil de traslladar a la pràctica, que és construir una nova escala de valoració de risc, en aquest cas derivada del risc-canvi screening, per poder anticipar la reincidència general. Recordin que l'objectiu inicial del risc-canvi va estar molt orientat a la reincidència i a la gestió del comportament violent, però afortunadament ara, amb les dades que tenim, que es van acumulant d'una forma sistemàtica, ens permeten d'una manera molt senzilla reubicar una sèrie de factors de risc en el risc-canvi screening perquè els usuaris d'aquest sistema tinguin un nou indicador més, un indicador que fa referència a la reincidència general, i això també permetrà, en la següent diapositiva, també reubicar una mica la redistribució d'esforços, de tal forma que ara sabem que probablement el grup de persistents i el grup de porta giratòria requereixen una atenció més important, inicialment amb l'escreening, probablement amb l'escreening tinguem ja una primera part de l'esforç realitzat, perquè si no teníem un gran decalatge entre persones que necessàriament calia gestionar el seu risc, perquè és molt alt, que no s'avaluaven probablement perquè els seus perfils criminogènics aparentment no tenien aquesta indicació. Això ajuda molt a poder donar pautes d'aplicació del risc-canvi d'una manera més dirigida i no pensant d'una manera universal en l'aplicació massiva i massiva del protocol, sinó d'una manera més intencionada. I perquè fa aquest grup que hem anomenat porta giratòria, caldria fer un estudi en profunditat, perquè ja hem vist per les dades que pot estar suposant un cost elevat pel sistema, a part de no complir amb amb els principis de prevenció i amb la finalitat de reinserció. Es convindria fer una exploració a nivell internacional per conèixer les polítiques que s'estan portant a terme en aquests casos
i en tot cas fer una proposta de canvis legislatius si és necessari, però una proposta que estaria bo que fos interdisciplinar per valorar tots els factors que estan implicats en aquest aspecte. I per acabar amb les propostes de millora, veiem que el CIPCES està utilitzant per la gestió penitenciària, però no per compartir informació entre tots els operadors de l'execució penal ni per fer una bona avaluació. Hem de cercar un sistema que sigui més modern, flexible i adaptable. El que volem dir és que no es tracta únicament que els professionals omplin pantalles amb dades, sinó que tot el que facin tingui una doble utilitat. D'una banda, la gestió i la intervenció penal, i de l'altra, que ens proporcioni indicadors d'avaluació del sistema per poder avançar i millorar. Molt bé, doncs això és tot. Moltes gràcies per la seva paciència i atenció i estem a la seva disposició per qualsevol pregunta que ens vulguin fer.